L'escriptor de Vigues i Riells, Pau Joan Hernández, ha guanyat el Premi de la Crítica Serra d'Or 2013 en la categoria infantil i juvenil. El guardó se l'ha endut amb la novel·la La balada del funicular miner, amb la qual l'any passat ja va guanyar el Premi Angular que entrega l'editorial Cruïlla. Amb aquest llibre, l'escriptor Vallesà tracta temes com l'adaptació a una vida nova, els secrets familiars o l'amor adolescent. El lliurament del premi es farà aquest dimecres a les 12 del migdia al Palau Robert de Barcelona.